Aquest dilluns arrencàvem la setmana sabent que després de 25 anys la llibreria La Capona de Tarragona anunciava que baixarà la persiana el proper 30 de juny per jubilació dels seus tres socis. Al llarg dels propers minuts el que farem serà encara aquest assumpte i és per això que ens adonem als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Allí tenim el nostre company Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda. I d'altra banda, els estudis de la nova ràdio de Reus. I tenim la nostra companya Angie Aramayo. Angie, bona tarda, bon dimarts. No sentem, jo no sé. Ara sí, Angie, ara sí. Ai, avui els botons i els cables i aquestes coses. Adrià, com dèiem, ahir la ciutat de Tarragona es despertava amb aquesta notícia trista perquè una llibreria tanca, però alhora per donar l'enhorabona a tots els que l'han regentat al llarg d'aquests últims anys, no? Que es mereixen també un descans i una jubilació. Exacte, és una notícia, quan qualsevol tancament d'un negoci doncs mai és una bona notícia, doncs menys quan és una llibreria doncs emblemàtica a la ciutat com és la Capona, que fins i tot doncs el nom el té tarragoní, i avui hem volgut doncs convidar a un dels seus propietaris per fer d'alguna manera el nostre doncs propi, no, reconeixement i homenatge, i de pas doncs fer un salt i un recorregut en la història d'aquest establiment. Per això hem convidat i saludem a Pitu Rovira, qui també és president del Gremi de Llibreters de Tarragona. Molt bona tarda, benvingut. Pitu, segurament que doncs emetre aquest comunicat que fèieu ahir, que vau compartir a les vostres xarxes socials, no va ser fàcil. No sé qui va tindre la responsabilitat de prémer el botó de publicar, no sé si va ser cosa teva, d'algú altre, i si va haver d'estar una estona abans de fer-ho. No, de fet era una decisió que ja feia molt de temps que la teníem, que l'estàvem cuinant, no? Més d'un any que la portàvem reflexionant, perquè sempre has de pensar a veure què penses fer amb el teu futur, no? I feia temps que estàvem treballant a veure com ho fèiem, com podíem acabar tota la història aquesta, i com sempre les coses doncs es precipiten al final, no? Però ja feia des d'abans, per fer una mica de calendari, des d'abans de Sant Jordi ja teníem clar i fixada aquesta data en el calendari, o la data de caducitat, per dir-ho d'alguna manera, no? Llavors vam redactar aquest comunicat i el vam enviar, doncs, mira, com s'acostuma a fer avui per les xarxes, enviar-ho a tothom, els proveïdors, els clients, els amics, els mitjans de comunicació, perquè quan s'acostuma a tancar un negoci, normalment no es fa tota aquesta moguda, no? El que passa que si també és cert... Un cartellet a la porta. Un cartellet a la porta, liquidació, tancament i ja està, no? Però sí que és cert que les llibreries és un tipus de comerç que té una cosa diferent, ni més bona ni més dolenta que els altres, amb tot el respecte. Una relació especial. No? Però té una aureola diferent que les fa d'una altra manera. Llavors vam creure convenient de fer-ho saber a tothom, també per la implicació que sempre hem tingut amb la pròpia ciutat i el territori. El comunicat doncs comença dient: l'11 de juliol de 1997, ara farà just 25 anys, vam obrir les portes de la llibreria La Capona. Abans de referir-nos a aquest tancament previst, remuntem-nos doncs a aquells 25 anys enrere, aquella obertura, com ho recordes? Bé, allò, aquella obertura, va ser producte d'una crisi d'una altra llibreria que existia aquí a Tarragona, en la qual nosaltres hi treballàvem. Va ser una crisi empresarial en què nosaltres vam sortir d'allí, i és allò que ja hi portàvem més de 20 anys treballant amb aquest. Vull dir, amb el sector del llibre no comença ara fa 25 anys, sinó que ja en portàvem uns quants anys més amb un altre establiment, amb una altra empresa. Bé, va ser una decisió presa per nosaltres tres. En teníem i sabíem del negoci. És allò que dius, bueno, què sé fer jo a la vida? Sé fer de llibres, doncs me poso. I bueno, doncs mira, ens vam conjurar i vam muntar una llibreria amb un esperit de que ens ha identificat durant tots aquests anys, no? Amb un esperit, evidentment, comercial, evident, això el número 1, però també d'estar, d'unir complexitats amb la resta de la ciutat, amb les entitats, a tothom que ens ho ha demanat, i estar més doncs dintre de la xarxa cultural de la ciutat. Mm-hmm.
Fins i tot el nom que vau escollir és, està relat a la ciutat. Per tothom que no ho sàpiga que fa referència a la Capona, explica'ns-ho. Mira, això ve d'una certa tradició dintre d'un conjunt de llibreries de Catalunya, que algunes encara existeixen, d'altres malauradament també en desapareixen, d'agafar-li un nom de molt posat en el territori. En el nostre cas, ve de perquè nosaltres tots tres vam néixer a carrers de la part alta de la ciutat. No? A veure, la Capona què és? La Capona és, si mireu el campanar de la catedral de Tarragona, dalt de tot hi ha un templet i a dins hi ha una gran campana. Aquella és la campana de les hores i els avisos. És una campana laica, a més. No és propietat de l'església, sinó que és propietat del municipi i és ell qui se n'encarrega de conservar-la i de... És el que toca aleshores. Funciona actualment i, a més, puntualment, perquè està amb un rellotge d'aquests precisos. I aquest és el nom. És un nom que la gent més gran de Tarragona, que encara en queden, malauradament, amb record de la passada Guerra Civil, és la campana que avisava dels bombardejos a la ciutat. Vull dir, la gent gran, quan li van posar aquest nom, hi ha molta gent que ens va fer arribar, noi, li heu posat el nom que ens feia córrer cap als refugis, no? Però que és un nom d'una campana molt emblemàtica, que a més, amb altres emissores de ràdio ja desaparegudes de la ciutat, hi havia programes sardanistes. Jo recordo un programa sardanista que es deia La Capona, a la desapareguda Ràdio Tarragona, de molts anys enrere. Vull dir que és un nom que nosaltres el vam agafar amb molta estima i també doncs, perquè era això molt arrelat al territori i a la ciutat, evidentment. El Ricard i el Pau Espinosa són els altres dos socis amb els que vau iniciar aquest projecte que ara, doncs, dèiem, ja acumula 25 anys. Ara és hora, com dèieu, de jubilar-vos. I en aquest sentit no heu aconseguit relleu generacional. A veure, el relleu generacional que se'n diu de sang, és a dir, la pròpia família, no el tenim. Això ja n'érem conscients des de feia, com aquell que diu, quasi bé dels inicis, quasi bé, però bueno, n'érem conscients. No? Bé, nosaltres confiàvem també amb els treballadors que tenim actualment a la llibreria. Ho hem intentat, però no, no hem acabat de... hem trobat la manera de fer-ho, no? És una llàstima perquè la nostra intenció és que el negoci continués, no? De fet, nosaltres tenim previst tancar el 30 de juny i la porta continua oberta a qualsevol proposta, no? Vull dir que això no sabem encara el que pot passar en tot aquest mes una miqueta llarg que encara ens queda per endavant, no? O sigui que encara hi ha la possibilitat de poder salvar la llibreria... Bueno, la porta està oberta a qualsevol persona que o grup o el que sigui, que digui, escolta'm tu, doncs jo vull continuar, ens entendríem fàcilment, vull dir, això ho tenim claríssim. Hem fet algunes gestions amb aquestes agrupacions empresarials com Pimec, Secot i coses d'aquestes, a veure si hi ha alguns grups o algú altre que li pugui interessar, i les portes les tenim obertes de bat a bat per qualsevol suggerència, per qualsevol proposta, sigui de la ciutat o de fora on sigui, no? Perquè entenem que és un negoci que és important per la pròpia ciutat, perquè és un negoci emblemàtic, però serà també hem d'entendre que nosaltres hem arribat a un punt, que ja el teníem molt ben estudiat i molt ben estructurat, que la nostra vida laboral és molt llarga i arriba un moment que dius, fins aquí he arribat, no? Hem passat un dol, però bueno, ja està. Ai. Edu? Edu, no et sentim a tu, Ai, no em sentim, mira. Botonet. He acomiadat el Xavi i no he engegat el micro. Dic, quin seria el motiu? Què és el que ha passat perquè costi de trobar aquest relleu, aquesta persona que es podria fer càrrec de la llibreria? És a dir, on és el problema? Perquè si la llibreria de Capona acaba tancant, perquè en aquest termini d'un mes ningú se'n fa càrrec, no seria la primera llibreria que els últims mesos o que els últims anys ha hagut de baixar la persiana. Malauradament, això està passant. Això està passant a tot. Mira, fa cosa d'uns 25 anys. A tot Catalunya hi havia com unes 400 llibreries. Llibreries i comerços que es dedicaven a la venda de llibre.
de la nostra dimensió d'una llibreria com la Capona, en tot Catalunya potser n'hi havia doncs, més de 200. De totes aquestes, actualment, potser en tot el territori en queden una cinquantena. Per què? Perquè això també va ser producte dels anys... Moltes van aparèixer, sí que moltes van aparèixer abans dels anys 70, però moltes van aparèixer a primers dels 80, a finals dels 70, a primers dels 80, de gent que ja tenien, doncs, podríem dir, una certa edat i que al llarg del temps s'han anat jubilant, no han trobat el recanvi i mica en mica han anat tancant, no? Mira, això també penso que és una cosa de la pròpia vida, no? Vull dir, tot té un començament i pot tindre un final, no? El que passa que és això que i això ho continuem dient, tot negoci i tot comerç pot acabar tancant perquè doncs s'esgota la seva vida laboral dels que estan al davant. El que passa que amb les llibreries doncs sap més greu. Perquè, doncs, per què? Perquè doncs, són comerços que la gent hi acostuma millor a quedar per trobar-se amb no sé qui, on el trànsit informatiu és diferent. Tot un conjunt de coses que ara en podríem fer una llista, per això que el fa més singular que d'altres. Jo em pensava que ara en parlaria d'internet, d'Amazon i d'aquestes compres. Tot hi afecta. Molta mira, gent... tu t'has d'imaginar que qualsevol comerç, sigui del que sigui, és com una mena de pastís o una cassola de menjar, no? Bé, si allí en aquell pastís som dos amb una cullera cadascú, doncs escolta'm, hi trobem fato, per menjar. Però si es van incorporant més culleres, doncs el menjar que ens queda repartir cada vegada serà més petit, no? Evidentment que en els darrers anys, totes aquestes plataformes que tu anomenes, doncs, hi han tingut la seva incidència, no tan sols amb les llibreries, sinó en tot el comerç en general. Vull dir, aquest monstru que tots coneixem i que té aquest nom tan conegut i pots comprar quasi bé de tot i potser l'únic que falta que puguis comprar és el menjar fresc. I pots comprar de tot, no? Que això té una incidència? Sí, per què? Perquè també els hàbits de compra i la manera de comprar de les noves generacions doncs han canviat. I et pots, a veure, naltros i d'altres, i en general tothom hem obert les nostres pàgines web, les nostres xarxes socials, tot aquest maramàngum d'eines, però esclar, tampoc ho culpo tot amb aquestes xarxes, amb aquestes plataformes, De moment, ara ho dèiem, el 30 de juny és la data que teniu prevista de tancament. Creuem els dits, podria donar-se la circumstància que sorgís algú interessat en tirar endavant el negoci i aquest temps doncs, us servirà també per liquidar els llibres. No sé si teniu calculats quants teniu i si això serà fàcil. És difícil. A veure, la intenció és tancar el 30 de juny i durant tot aquest moment de mes de juny fer una sèrie de promocions per a doncs, aquelles persones que estiguin interessades en comprar llibres, doncs comprar-los amb un altre preu. Tampoc és una cosa que ens obsessiona, perquè després, durant el mes de juliol i d'agost, el que haurem de fer és anar buidant la llibreria, que sempre hi ha alguns tipus de llibres i alguns tipus d'editorials que admeten el retorn. Tot aquest és una feina que la farem ja en altres a porta tancada i anar liquidant i anar doncs, fer el tancament, diguem-ne, legal d'una empresa, prou complicat que és això. Això és la seqüència que tenim ben posada sobre el paper, no? Però vaja, la qüestió comercial és el 30 de juny, evidentment. I és que no surt res per internet. Que han sigut aquests 25 anys de trajectòria al capdavant de la Capona per tu? I com t'imagines el teu dia a dia a partir del tancament? Com imagino, començo pel final. El dia a dia, no fa gaires dies, una amiga meva, quan se'm va enterar, em va dir, escolta, ara no sabràs què fer. Jo li vaig respondre, mira, tinc tantes coses a fer que em sembla que no hi ha prou dies al calendari per fer tota la feina, totes les coses que tinc previstes i que tinc ganes de fer. No? Què ha representat per nosaltres aquests 25 anys? Home, ens quedem amb una cosa... Que pensem que és prou important. Hem aconseguit durant aquests 25 anys fer una feina ben feta, donar un bon servei a la nostra clientela i a les institucions i també a escoles i instituts
tindre un servei de comandes de llibres que ens demanaven i en aquell moment no teníem allí, àgil i ràpid, no decebre la clientela, i això ens ha portat una cosa importantíssima, que molts i molts i molts clients i clientes que hem aconseguit tindre al nostre costat durant aquests anys s'han convertit en què en col més, en amics. En amics. En amics. I això és la motxilla que ens emportem plena de tot això. Això no la descarregarem. I també les sinergies que hem creat amb altres comerços i amb altres llibreries del territori. Vull dir, perquè només posaré un exemple, el Festival Tarracoviva, aquests dies s'està celebrant a Tarragona. Enguany no hi és, però cada any es feia una fira d'activitats al Camp de Mar. La feien conjuntament amb les altres llibreries de la ciutat. Quan hi havia la llibreria de la Rambla i l'Atzarà, ho fèiem, i els darrers anys ho van fer l'Atzarà i nosaltres. Vull dir, Sant Jordi... Coses d'aquelles que dius, però si són competència. Sí, però també som amics. I sabíem que allí on havia d'estirar un, arronsava l'altre. I han sigut uns matrimonis benvinguts que, deixem que us faci aquesta metàfora, que, bueno, és allò... Senyor Rovira, permeti'm que el talli. És que hem d'anar a publicitat. Vinga, es pot quedar uns minutets més amb nosaltres? Sí, home, sí, vinga, va. Sí? Doncs en aquest temps de publicitat, pensi alguna anècdota d'aquestes curioses dels darrers 25 anys. Va, que quan ens hi tornem a posar li preguntarem. Home, anècdotes així... A vegades reflexionem i diem una anècdota si me va lligada amb una cosa allò graciosa o que fa riure, no? Però, a veure, d'anècdotes molt, molt, molt especials, no és que n'hagin viscut moltes, no? Però sí que a vegades hi ha experiències que et queden amb el trànsit normal del dia a dia, no? Que moltes a vegades van lligades amb errors. Mira, hi ha una cosa que ara em venia... El Sant Jordi és una moguda que cal veure-la des de dins per entendre el que vol dir, el que és aquell dia de Sant Jordi, que és una festa d'esclat del carrer i que en el cas de Tarragona, doncs, la Rambla s'omple de gent i tota la història, no? Mira, cada any els mitjans de comunicació, els dies abans, doncs, que si les novetats, que si poseu Sant Jordi, que si tomba, que si gira... I des de fa molts anys, i enguany també, la Televisió de Catalunya sempre venien a la corresponsalia d'aquí a Tarragona que els hi deixessin filmar, doncs, els llibres, les novetats i fer una mica de reportatge. I un dia parlant, fa temps d'això, un dia parlant amb ells, ens fan la pregunta, i tot això com ho prepareu? No, això ja portem des de el que és el Sant Jordi, que és el 23 d'abril. Un cop ha passat la campanya de Nadal i Reis, que vol dir això a primers de febrer, ja estem preparant aquell Sant Jordi. Què dius ara? Home, sí, ui, això ja és una feinada que no sé què. Ja comencen a arribar llibres i ja està. I a mi aquell dia se m'ocorre dir, escolta'm, tu, mira, nosaltres el dia de Sant Jordi ens hi posem a les 5 del matí, ja comencem, però és que estem treballant tota la nit pràcticament, no? Per què no veniu? Veniu a la nit, home, veniu i veureu el que passa, i demà a les 5 del matí podeu vindre. I així van quedar estorats, no? I em van fer un petit reportatge que després va sortir per la televisió i on fa l'efecte que és l'única vegada que per als mitjans de comunicació més visuals, com és la televisió, es va veure el que era la rere botiga i tot el muntatge d'un Sant Jordi, no? I això és una cosa d'aquelles que ara no fa gaire, ahir, em sembla, ho tornàvem a recordar amb algun altre mitjà de comunicació, perquè va ser una cosa d'aquella sobtada i que els que van venir a filmar, o sigui, van vindre amb les càmeres a les 5 del matí allà a la llibreria, al carrer, i anant traslladant caixes cap a la Rambla, cosa que quasi bé no s'ho imaginaven que funcionava d'aquesta manera. Pitu, no sé si des d'ahir que vau emetre el comunicat, més enllà dels mitjans de comunicació interessats, doncs, com nosaltres, en poder parlar sobre aquest tancament, heu començat a rebre ja molts inputs, molts comentaris a clients, a la pròpia botiga o també per missatges? Bueno, això sí, ahir hi va haver llàgrimes i tot. Hi va haver clients que escolta, amb llàgrimes als ulls, i què farem ara, no? Bé, això ens retorna el que deia al principi, els punts de connexió i d'amistat que hem fet amb clients
que és un tracte comercial, com pot ser un altre, però està clar, amb el trànsit aquest de coneixença, amb el llarg dels anys t'has convertit en gent que fins i tot clients que ens han ajudat doncs, amb fires, amb Sant Jordi, això que dèiem en anècdotes, tenim clients que el dia de Sant Jordi ens venen a ajudar a muntar la parada, no? Bueno, doncs... Tot no seran llàgrimes, el que teniu previst és també acabar amb una festa grossa. Sí, en què consistirà? Està clar que sí. Bé, una festa de comiat, de saludar-nos, de retrobar-nos i de la mateixa manera que vam fer una festa fa doncs, 25 anys, a l'11 de juliol, per obrir la llibreria, doncs en volem fer una, evidentment, i no tancar allò, mira, arriba a les 8 del vespre, tanco porta, cop de clau... I no voleu tancar el mateix dia que va obrir, eh? És que la circumstància... El 30 de juny no és una data perquè sí. El 30 de juny, i això ara ens posarem seriosos amb una altra qüestió, el 30 de juny s'acaba un trimestre i és el dia que tens el límit per presentar les comptes anuals, comptables de l'any anterior. Tot això, el 30 de juny és això. Si no ho fèiem el 30 de juny, saltàvem ja pràcticament a final d'any i llavors això ja ens desbaratava... tot el calendari i previsió que teníem feta. El 30 de juny, per 11 dies, ja a veure, vam obrir el dia 11, també cal dir-ho, que el dia 11 vam obrir perquè amb els operaris de fusteria que ens muntaven les prestatgeries, i això és una altra cosa que ara em ve la memòria, clar, el que és l'empresa la vam inscriure, la vam fundar cap allà el mes de març, no? Després va vindre tota la discussió d'adequar el local, que estava maltractat i posava prestatgeries, però és que amb el fuster recordo que li vam dir, escolta'm, tu, la setmana que hi obrim, el dia 11 obrim, fes-t'ho com vulguis, i durant un parell de mesos vam tindre la rere botiga, el fuster hi tenia com una mena de taller i allà va fent, anava construint prestatgeries perquè no la teníem, tot el local no el teníem adequat, i ell anava fent, el vam tindre allí, perquè si no l'haguéssim marcat un dia, i poques hores abans d'obrir les portes al públic, teníem l'empresa de neteja que estava netejant encara tot allò, no? No ha sigut tancar... Ho haguéssim pogut tancar el dia 11, eh? Vull dir, no hi havia cap mena de problema, però vaja, tampoc. De moment, Edu, no. Ens apuntem al 30 de juny. Home, i tant. Però, senyor Rovira, esperis un moment, perquè avui no estava preparat que fos d'aquesta manera, però com que els tempos del programa ens han portat a continuar l'entrevista amb vostè just quan eren les 6 tocades, deixi'm que doni pas al nostre següent convidat, que avui el teníem aquí per parlar d'una qüestió totalment diferent. Tenim a l'altra banda del fil telefònic el senyor Jordi Ciuraneta, que és el president de la patronal PIMEC, la patronal de la petita, mitjana empresa i els autònoms de Catalunya, a casa nostra, a Tarragona. Senyor Ciuraneta, molt bona tarda, benvingut. Bona tarda, gràcies. Estem parlant precisament d'un empresari del nostre territori, un empresari de Tarragona que ahir va anunciar que després de 25 anys de trajectòria abaixa la persiana de la llibreria per jubilació i per no haver trobat aquesta persona o aquestes persones, aquest equip que se'n pugui fer càrrec. Suposo que coneix el cas de la llibreria La Capona, què li sembla, li va sorprendre la notícia? Bé, per desgràcia, la sorpresa no és única. No? Ens sorprèn perquè després d'una trajectòria, d'una activitat econòmica, bé, a mi el que em preocupa és que no li puguem donar continuïtat, no? Perquè si som capaços de donar continuïtat a les activitats econòmiques, al final acabarem creant aquest teixit i aquest teixit que també ens interessa que realment respongui a les necessitats de les persones i més en un àmbit cultural com és una llibreria. Però hem de tindre molt clar, i tots com a empresaris, que les nostres empreses han de tindre continuïtat i interès per d'altres que les vulguin adquirir quan no hi ha continuïtat dintre de la mateixa família o del mateix entorn. No? Bé, és una de les mancances grans que tenim, que nosaltres també a PIMEC hi estem treballant. Jo ara mateix estic al comitè executiu a Barcelona parlant de la segona oportunitat, no? de la gent que
que es queden enrere i des de la Fundació Pimec està fent aquesta gran feina de continuar tirant endavant amb empreses que doncs, bueno, necessitat o necessiten aquesta segona oportunitat. Senyor Ciuraneta, ara seguim parlant amb vostè. Avui entorn d'una aplicació per pimes i autònoms del territori per assolir els objectius de desenvolupament sostenible. Li agraïm moltíssim a Pitu Rovira, un dels prioritaris socis de la llibreria La Capona de Tarragona, que hagi compartit aquests minutets amb nosaltres. Gràcies per aquests 25 anys. Enhorabona, ens traiem el barret. Molta sort i a gaudir també ara de la jubilació, el senyor Rovira. Moltes gràcies. Escolta'm, a reveure i a la vostra disposició pel que convingui. Ja ho sabeu. Que vagi molt bé. A reveure. Bona tarda. Gràcies també a l'Adrià Regasens i a l'Àngel Aramayo des de Ràdio Ciutat de Tarragona i la nova ràdio de Reus. Companys, a reveure. Fins demà. Adéu. Fins demà.